Doncs així és com a quirúrgica ens agrada fer, tractar el pacient, acompanyar la persona i en nom de tot l'equip, amics i amigues, companys i companyes, benvinguts al nostre 6è fòrum. Permeteu-me, en primer lloc, dedicar uns moments al doctor Joan Piera Massardà, una de les ànimes de quirúrgica en els seus primers anys d'història i que ens va deixar als 90 anys el darrer cap de setmana. Cirurgià endocrí de primer nivell europeu, cap de secció a l'Hospital de Sant Pau i, sobretot, una persona amb una classe i un cor enormes. Quan aquests dies n'hem parlat, tothom ha fet servir les mateixes paraules per parlar d'ell. Un autèntic senyor. D'ell i de la seva esposa, instrumentista, la Tati, no només vam aprendre cirurgia, sinó educació i saber estar. Descansi en pau. Dit això, no patiu, perquè aquest any no us fotré el rotllo de l'arquitectura modernista i la seva relació amb la cirurgia i el sistema sanitari català. De fet, tampoc m'atreveixo a parlar de l'experiència del pacient, perquè tenim convidats que en saben molt més que jo. Però sí vull aprofitar el cinema per repassar un cas emocionant de la relació entre els professionals sanitaris i els pacients. Acabeu de veure el tràiler de la pel·lícula, una pel·lícula que molts coneixeu, Despertares, Awakenings. You are awake. Estàs despert. Recordeu aquesta frase, guardeu-la al cap durant 5 minuts, perquè la tornareu a escoltar a la pantalla i amb molt més sentit que ara. Mireu, com només fa un any menys un dia, estan tots aquí junts i dona certa confiança, aixequeu la mà, sense vergonya, els que heu vist la pel·lícula. Molta gent. Molt bé, ara, quedeu-vos amb la mà aixecada. Baixeu la mà els que no veu emocionar-vos molt o no veu plorar i els que sí, la deixeu aixecada. Molt bé. Doncs, tots els que no teniu ànima, que heu baixat la mà, i tots els que no heu vist la pel·lícula i no l'heu aixecada, que sabeu que us agafaran moltes ganes de veure-la quan acabi aquest fòrum. Jo la vaig veure l'estiu de 1995, quan era un simple R1 de cirurgia general a Vall d'Hebron. Jo ara ploro amb els anuncis, però quan era jove només m'emocionava, per exemple, amb l'últim partit de l'EPI amb el Barça de bàsquet, que va ser 3 mesos abans i aquí està tirant el seu últim tir lliure. Doncs va ser acabar la pel·lícula i posar-me a plorar. Suposo que traient les emocions dels meus primers 7 mesos d'una de les experiències més bèsties que tenim, que és la relació amb el pacient. Despertares explica la història del doctor Oliver Sacks. Sacks era un neurólogo inglés. Estudió medicina en Oxford y desarrolló su carrera en Estados Unidos. Después de que la Fuerza Aérea del Canadá le invitara con buen criterio y visión de futuro a abandonar sus deseos de ser piloto de guerra. De Montreal pasó a California para hacer la residencia y de California a Nueva York para trabajar como especialista. Seguramente también lo conocéis por sus libros, como el propio Despertares o El hombre que confundió a su mujer con un sombrero. Si en la pantalla estáis viendo a la mujer o reconocéis mi voz pero me veis como un sombrero, que sepáis que tenéis prosopagnosia, uno de los casos que explica en el libro, lo cual no es muy grave porque Oliver Sacks también la tenía y Brad Pitt, o sea que algo podemos ganar. Hace un siglo, exactamente en los años 20, hubo una pandemia que provocó 1,5 millones de muertos. Y no era la gripe española. ¿Os suena la encefalitis letárgica? Pues bien, en la década de los 60, unos 40 años después, Sacks empezó a trabajar en el hospital Beth Abraham, en el norte del Bronx, y allí se encontró con varios supervivientes de esta enfermedad. En sus propias palabras, están conscientes y al tanto, pero no completamente despiertos. Se sientan inmóviles y callados todo el día en sus sillas, totalmente carentes de energía, ímpetu, iniciativa, motivación, apetito, afecto o deseo. Registran lo que sucede a su alrededor sin atención activa y con una profunda indiferencia. No transmiten sensación de vida. Son tan insustanciales como fantasmas y tan pasivos como zombies. Fuerte, ¿eh? Pero Sacks empezó a observar a estos pacientes, a estas personas,
y vio que presentaban algunos patrones motrices y de comportamiento que se repetían. Y como habéis visto en el vídeo, en el tráiler, empezó a creer que internamente pensaban, sentían y vivían. Y cuando sus jefes le preguntaban que cómo lo sabía, su respuesta era I know it. Juntó el I know it de su corazón con la ciencia de su cabeza. Y experimentando con el EDOPA, descubierta unos pocos años atrás para el tratamiento del Parkinson, consiguió despertar a sus pacientes. Durante un corto periodo de tiempo, en el tiempo que recoge la película, pero con mucho mejores resultados unos años después. Ese I know it de Sachs, interpretado súper bien por Robin Williams, es el que tenemos que ofrecer a nuestros pacientes. Y en la primera mesa del fórum nos lo van a enseñar, el I know it, los siguientes invitados. Nuria Díaz, directora corporativa de calidad y experiencia del paciente de Grupo Quirón. Eulàlia de la Torre, presidenta de la Lliga Reumatològica de Catalunya. Montse Mahorra, directora d'Estratègia de l'Agència de Qualitat i Avaluació Sanitàries de Catalunya. Mariana Mayans, enfermera de quirúrgica y responsable de nuestro programa de acompañamiento emocional. Y el doctor César Morcillo, director médico del Hospital Digital de Sanitas. Gracias a todos vosotros por vuestra participación. Però en veritat, el protagonista d'aquesta història no són el doctor Sachs ni el Robin Williams. El protagonista es deia Leonard Love, que és el personatge interpretat per Robert De Niro. Els protagonistes som totes les persones que en un moment de la vida hem d'acabar jugant el paper de pacient, el paper de malalt. Normalment fem el viatge de la salut a la malaltia i de la malaltia a la salut. A la pel·lícula ho veiem al revés, perquè el Leonard passa de la malaltia a la salut i torna a la malaltia. Per això trobo que és molt interessant una frase que el Leonard diu quan el doctor Sachs li demana què t'agradaria fer avui. I el Leonard, al tràiler ho hem vist, li contesta tot, everything. M'agradaria fer tot el que vosaltres doneu per descomptat. Avui tenim 4 protagonistes que han viscut ja aquest viatge i que en algun moment, segurament, han dit o pensat la mateixa resposta que el Leonard. El conductor del fòrum, el Xavi Bundó, de RAC1, a qui agraeixo haver acceptat la nostra proposta, mantindrà una conversa amb tots 4. Crec que és d'admirar la valentia de voler compartir la vostra vivència amb tots nosaltres aquí avui. I aquests protagonistes són Ramon Besa, periodista del País, Toni Clapés, periodista de RAC1, Natàlia Díaz, jurista i assessora del Ministeri de Treball i de la Subconselleria de Treball de la Comunitat de Madrid, i Ferran Mascaró, cirurgià oftalmòleg. Ja sabeu els repetidors que en cada edició del fòrum algú aliè al món sanitari ens parla del tema que hem tractat des d'una visió pròpia, amb una perspectiva diferent. I la relació entre l'home i la terra, la vinya i el vi té moltes semblances amb el que avui parlem aquí. El convidat d'aquest any és el Raül Bovet. M'és molt difícil presentar-lo. Podria dir que és enginyer, enòleg i que és l'ànima de les bodegues Castell d'Encús i Ferrer Bovet. És tot això, però sobretot, us ho asseguro, és un savi i us aviso que us hipnotitzarà. Gràcies, Raül, per deixar-te enganyar. Bé, havia de tancar l'acte la doctora Gemma Crayvinkel, directora del Servei Català de la Salut, en el moment que estava escrivint jo aquestes paraules. L'any passat, si recordeu, la vam tenir com a ponent quan parlàvem del rol de la medicina privada dins del sistema sanitari català. Però aquest any el hàmster polític ens ha portat fa pocs dies un canvi de peces a la conselleria. I des d'allà, després de prometre'ns nova representació, a darrera hora, dijous al vespre, ens van confirmar que no enviaven ningú. És a dir, jo no sé si hem avançat gaire en el tema del rol de la medicina privada en el sistema sanitari català, però ens hem quedat sense representació política institucional
perquè sembla que els costa una mica estar amb nosaltres. En representació del Col·legi de Metges ens acompanyava també el doctor Jaume Perdós, però ahir la nit em va demanar, malauradament, que excusés la seva assistència davant de vosaltres perquè el van citar precisament des de la Conselleria per aquest matí. Qui sí que ens honra amb la seva presència és la doctora Glòria Judar, degana del Consell de Col·legis d'Infermeres i Infermers de Catalunya. Crec que cal destacar el paper de la infermeria i és per això que estem molt contents que la doctora Judar ens acompanyi com a representant màxima a Catalunya d'aquest col·lectiu que és imprescindible. Acabo amb l'agraïment als nostres patrocinadors, Medtronic i M4D, Medicine for Doctors. Agraïment també a la Pedrera per acollir-nos novament i m'han dit que es veu que si tornem l'any que ve ens fan un 3x2 sense pagar. Llavors els patrocinadors, Ignacio, Carles, podreu venir només com els amics que sou. Gràcies a tots vosaltres per assistir i, sobretot, moltíssimes gràcies a l'equip de quirúrgica, que tracteu els pacients, que acompanyeu les persones i que feu possible que organitzem aquest fòrum i per primera vegada en 2 anys consecutius. Us deixo amb el Xavi Bundó, però abans recupereu la frase que havíeu guardat al cap, "You are awake", per veure una darrera escena de Despertares, la que per mi ens ensenya millor la relació entre el metge o la infermera amb el pacient. I si em permeteu, amb una cita del mateix doctor Sachs, que diu: "Examinant la malaltia, obtenim sabidoria sobre anatomia, fisiologia i biologia. Examinant la persona amb la malaltia, obtenim sabidoria sobre la vida." Moltes gràcies.